Aquest estiu, en el marc del programa Erasmus Plus, 26 joves d'entre 16 i 20 anys han participat en un intercanvi juvenil europeu. Durant una setmana, 13 joves garrotxins i 13 italians han conviscut a la Torre Malagrí de Dolot mentre compartien experiències i projectes relacionats amb el benestar. Entre les activitats que han dut a terme aquests dies, hi ha visites a entorns naturals de la zona, l'Azertag, i una ruta en bicicleta. Amb aquestes activitats es pretenia treballar els eixos del benestar tant físic com emocional i social. A més, es volia que aquests joves poguessin compartir experiències amb altres joves europeus, conèixer cultures i aprendre altres idiomes. Sortir a parlar, parlar sobre coses, cantar, sobretot més al principi va costar més, ja que doncs és algo nou i la barrera de l'idioma doncs, ens impedeix a vegades parlar, però sobretot ara, més al final, doncs, no ens consta gent i ens hem obert molt. I ens agrada molt parlar junts. De les nits, sempre hi ha cada nit una activitat planejada de diferents temes, poden ser més esportives, més de teràpia, més de pensar, cantar... Un dia també vam fer art teràpia, per tant també va molt bé per fer una mica de pinya. Quin és el retorn que han fet els joves italians? El paisatge. Ahir a la tarda vam anar a fer una bicicletada per anar a la piscina de les preses. I el paisatge, el camí, les muntanyes, és realment impressionant. Tot bé, hem creat un grup molt maco i volem continuar amb aquest grup l'any que ve. Les activitats que s'han programat durant aquesta setmana a la Garrotxa han estat ideades pels mateixos joves garrotxins. La referent de mobilitat internacional, Cristina Riera, explica que al llarg de tot un any s'han reunit amb els nois i noies per idear aquesta setmana i que per fi han pogut posar en la pràctica. I ells han estat treballant durant tot l'any en preparar aquest intercanvi. Són activitats que les han dissenyat ells i les dinamitzen ells. Llavors permet una mica tenir experiències a nivell europeu, de gent que potser no ha sortit mai ni tenia intenció de poder o la possibilitat de poder conèixer gent d'altres països, doncs són oportunitats molt bones com per poder-ho fer. Normalment són convenis bilaterals, si hi ha dos països, per tant, un any ho preparem aquí i l'any següent tots aquests joves poden participar en aquest intercanvi, en aquest cas a Pàdua, a Itàlia. Per tant, també és donar aquesta oportunitat de poder sortir de la teva comarca, de poder conèixer altres cultures, altres realitats, altres persones que potser en el teu dia a dia no tindries la possibilitat de fer-ho. També, més enllà de l'aprenentatge i l'experiència que s'emporten els 26 joves, activitats com aquesta ajuden a promoure la comarca. Sí, a més, doncs, aquest intercanvi aquí durant aquesta setmana s'han fet activitats a diferents punts de la comarca, punts molt emblemàtics, Parc Nou, Bocà-Montsecopa, avui estem aquí al Núria Social, ahir van estar a la piscina municipal de les preses, vull dir que no només és fer un intercanvi i parlar, sinó també és conèixer doncs, el nostre territori, que tant ens estimem i que tant doncs, hem de fer lluir i que la gent de fora ens conegui, doncs és molt positiu. El Consell Comarcal participa en aquesta mena d'activitats subvencionades per la Unió Europea des de l'any 2013, moment en què es va decretar la comarca com a punt multiplicador eurodesc. En altres edicions de l'Erasmus Plus s'han fet intercanvis en països com França, Finlàndia, Bèlgica o diferents indrets d'Itàlia. L'edició que ha començat aquest any culminarà l'estiu que ve a Pàdua.